Hola, com esteu? Gràcies per acompanyar-nos i subscriure-us al primer canal nacional de Catalunya. Ja sabeu que és totalment gratuït i molt fàcil de fer. Aquesta vegada us hem de demanar un favor especial a la gent que us agrada el contingut d'aquest canal. Us explico què passa. Els dos últims vídeos han estat bloquejats per Google Ads. No ens permeten fer-ne difusió. L'argument que donen, realitzador, passo per pantalla, sisplau. Exacte, molt bé. És que infringim la política d'anuncis de la Unió Europea. Ara ho parlarem a la tertúlia i a veure si entre tots trobem una solució per combatre aquesta agressió en tota regla contra el canal. Parlarem també dels acords entre Junts, ERC i el Partit Socialista Obrer Espanyol i finalment us recordo que qui vulgui contactar amb el programa que enviï un correu a info@rtb-1.cat. Comencem. Bé, doncs som-hi. A veure, avui els tertulians que tenim d'esquerra a dreta, Ignasi, president de Suport Civil, benvingut. Tot bé, Ignasi? Bona tarda, tot bé. Sí. Al seu costat, Ramon Carné, president del CCN. Hola, Ramon. Hola. Com estàs? Molt bé, animats. Càstor Bayo. Us dono la mà, perquè esteu a prop. I al seu costat, Ramon Vallès, exregidor del SUC a Sant Feliu de Llobregat. Exprés polític. Exprés polític. És veritat, exprés polític. És que avui no s'ha de dir això, És veritat. Gràcies, Ramon. Gràcies per venir. I des d'Islàndia, a prop del fred i de la neu, tenim Albert Gispert, que no sé si ens escolta. Albert? Sí, ei, hola, com anem? Sí que us escolto bé, molt bé. Doncs ja hi som tots. El tenim buscant petroli per allà, no? Sí, ja veieu que vaig amb jerseiet, vull dir que... Bueno, el Ramon pensa en els diners que portaràs de petroli. Ah, bueno, sí, si me'ls guanyo en podrem portar, sí. Hosti, veus, ja hem tornat a ficar la pota. Acabo d'explicar que ens censuren el canal els de Google Ads, perquè diem coses que no s'han de dir. Tu ja parles de diners, d'impostos, de petroli, pagaràs els impostos al petroli. Alguna cosa estem fent malament perquè Google Ads no ens permet promocionar el contingut del canal. Però això és el dimoni, El dimoni? Va, ajudeu una mica. El dimoni? Hosti, això és molt complicat. Sí, el dimoni, si no fas bondat, com que Nostre Senyor no pot... Però tant control té Google Ads davant de qualsevol comentari nostre? Però això és un afalac. El que ens fa Google és un afalac. Demostra que anem per bon camí. És a dir, que fem nos el sistema. I que se'ns ha de censurar. No ho feia. Bueno, però algú dels de més, no tanta confiança, els hi deu molestar. I és el que diu l'Ignasi. Si t'insulten és perquè et volen anul·lar. T'han d'omplir el cap d'alguna cosa perquè no estiguis pel que has d'estar. I aleshores és un afalac. Sí, Ramon, però és que ens diuen que parlem de contingut polític infringint les normes de la Unió Europea. Jo he sentit youtubers que només començar diuen jo voto a Vox, comencen així tu, comencen així i no passa res. Clar, però hi ha un factor que us he de dir que és potser el títol del vídeo. És a dir, no vol dir que es traguin tot el programa, aviam què diem. Si el títol no els hi ha agradat i en aquest cas va ser la investidura i posava investidura de Pedro Sánchez, potser això és el que no han permès, no els hi ha agradat. Han donat ordres de que tot el que estigui vinculat a això doncs no val, perquè en els anteriors programes també parlàvem de política i tal, però el títol potser no hi queien. Deuen tenir uns filtres, Google treballa així, té uns filtres, i allò doncs no li ha agradat. Estem mirant els advocats, a veure, ja us comentaré. Posem investidura de pedra Sanchís. No, ni investidura. Hem de posar un títol que passi desapercebut pels de Google, però que pels censuradors. Alguna idea més? Els amics de la Trinca. Sí, això és una mica la censura, aquella cançó que cantava la Trinca, no? La censura, vaja, quina tortura. Nosaltres ens trobem amb això. Aquí passem el temps, hores, minuts, i Google ens censura. Bueno, perquè estan per això, és a dir, aquests són l'expressió dels que no veiem que realment són els que manen al món, no? I aleshores... No, però sí, mira quina tonteria, si a mi em van censurar un article dels meus perquè era sobre aliments afrodisíacs i ho posaven al títol. I em van dir que anaven contra les normes
pel tema que no podia parlar de sexe i no sé què, però quin sexe? Aliments afrodisíacs. Fem un programa de política afrodisíaca, aquest és el problema, que anem massa forts en política, hem de baixar una mica el suflé. Bueno, doncs res, gràcies pels consells, ja els advocats ja us he dit, estan treballant el tema i ja us ho explicaré. Bé, doncs, comencem. Porto la pissarra, la recordeu? Vam fer-ho molt abans dels acords d'investidura. Quan vam fer les 25 preguntes no se sabia res de quins serien els acords. Ara ja sabem més coses, aquí els porto. Aquí teniu, per si tenim algun dubte després, els acords entre Junts i el PSOE i Esquerra. Bueno, és un escàndol, és un escàndol. Però ho deixo aquí. A càmera, tu. Ah, sí, home, sí. És veritat. Llegint els logos, tu. Ens servirà, si tenim algun dubte de si ho han acordat o no, llegim aquí, us sembla? Doncs anem per feina, fem una mica de repàs del que vam intuir que passaria, que per cert ja us apunto que sou tots molt bons analistes polítics, molta intuïció, però hi ha hagut un espectador que es diu Ferro Martos Martorell 0094 que ha guanyat la porra. Ostres! Ha guanyat la porra. Ha encertat més preguntes que qualsevol de nosaltres. I aprofito, espectador, Ferro Martos Martorell, si et poses en contacte amb la televisió tens una entrevista aquí al Primer Canal en què ens expliquis per què tens tanta intuïció política, a què t'has dedicat, quines són les teves impressions i et podem convidar. Per tant, si et poses en contacte... Afegeixi a nosaltres, que ens ajudi. Necessitem gent clarivident. Bueno, doncs passaré l'oferta al realitzador, als productors per tot el programa, a veure si ens entenem. Ja ho saps, Ferro Martos Martorell. Si ens fa avançar endavant. Doncs vinga, primera pregunta. Recordem que tot això eren intuïcions, abans de l'acord. El traspàs de l'aeroport del Prat. Vam dir tots que no. Era molt evident, no? A més, l'aeroport del Prat és el 50% del negoci dels aeroports d'Espanya i ja es veia venir que això... Una infraestructura intransferible. Segona pregunta. Dèiem l'altre dia, acordaran que les seleccions esportives catalanes puguin competir internacionalment? Recordem que això era una reivindicació històrica amb el hoquei que va ser important i ara aquí no es parla d'esport, aquí, ho he mirat bé. Vam tenir un equip que va guanyar a Macau, al Mundial de Macau. El hoquei? De hoquei. Sí. O sigui, va poder competir. Albert? I va haver-hi tot aquell tinglado de Fresno, no? I tal, que tothom estava molt encès, i de cop i volta, pam. Ja no se'n parla. O sigui, els nostres representants polítics no parlen de cap selecció en aquest moment que tenien els vots decisius per... Això és el que Teníem la clau, i deien no ens mourem un mil·límetre, teníem la clau. Hi ha un termòmetre. A partir del primer tripartit, catacloc. A partir del primer tripartit, catacloc. TV3, les eleccions... No, comença la política de destrucció o de desmuntatge. No és de per allà a Sant Boi, la Sant Boiana, o millor... De davant, Sant Feliu. De Sant Feliu. Allò capital que heu vist. Sí, és veritat. Amb el rugbi no s'ha demanat mai selecció. Tampoc, ni el rugbi, no hi ha seleccions catalanes. Doncs res, que ho vam encertar tots, vam dir que no i efectivament no hi ha cap paraula de selecció parlant d'això. Pregunta 3. Amnistiar els aproximadament 4.000 represaliats i represaliades. Vam dir que no. Bona pregunta. Vam dir que no? Vam dir que no. Perquè aquí posa 4.000. Clar, no han amnistiat 4.000, vam acertar. Em sembla que han amnistiat 800 o 900. Amb això hi compten els policies espanyols amnistiats o no? Jo no els comptava, però els polítics catalans sí que els han inclòs. Els han inclòs. Home, quan és una amnistia és per tothom. Sí. Per tothom que vol, clar. Però heu vist mai en algun lloc amnistiar, en algun lloc d'Europa vull dir, amnistiar a gent que talla carreteres o que crema algun contenidor a França, a Alemanya,
cal fer una llei d'amnistia per amnistiar gent que crema contenidors? O estem amnistiant els policies que van pagar la gent que votava? Clar, van pagar. Exacte, els policies... Això potser sí, perquè jo que no conegui cap país de la Unió Europea, hi ha aquesta mena d'accions polítics d'amnistia. I els polítics, que com que no ho van fer-ho bé, resulta que s'han acusat de sedició, perquè com que no van fer-ho com havien de fer-ho, ara els acusen de sedició i ara els han d'amnistiar. Aquest era el programa. Aquest era el programa. Feu sedició, després farem la sanificació Del perdó. del perdó. Ara es barallen pel perdó, per això, entre Vox i... Això continua sent la sanificació. també. De Vox, sortiu al carrer, protesteu perquè els catalans volen amnistia i pom, i a Madrid fan números. Quantes vegades ho heu vist que a Madrid vagin tan sintonitzats a fer unes manifestacions contra els catalans? Home, això és una magna comèdia. Sí, o sigui, tenen els vots a canvi de res i han de sanificar que no que han guanyat moltes Jo vaig veure coses. un dels que sortia, allò que feia entrevistes, que semblava l'alcalde del poble, com anava vestit, aquell paio. A mi, perdoneu, però com no hi hagi amnistia per tots els pobres nois i noies que han estat agafats per defensar Catalunya en totes aquestes manifestacions, com sigui una presa de pèl, ja poden tallar el pacte, però d'immediat. O si no, ja la botiflejada serà de campionat. Fa 3 dies o una setmana com a molt, va haver-hi una protesta, no sé del caire que és, allà a Sant Climent, al poble de les Cireres. Em sembla que era a la part del Pirineu, la part de... Ui, Sant Climent Sescebes, on anava la gent a fer la mili. Exacte. Que hi ha quartels. Allà va haver-hi una manifestació i van tallar la carretera. Però qui? La gent del poble o el qui fos, no sé exactament, ho vaig llegir, així. I què volien? Protestaven, exactament ara no me'n recordo. I aleshores van atropellar una persona, amb una de les manifestantes, i el cotxe, perquè va sortir un cotxe fugint, la va atropellar, es va canviar, el que conduïa es va canviar per l'altre i eren de la Guàrdia Civil. De Guàrdia Civils, que la van atropellar, sí. Potser una setmana. Sí, fa 2 setmanes, sí. La Guàrdia Civil fa servir tot tipus d'estratègies. Doncs us dic el que diu el pacte. Mireu, el pacte amb Junts diu es procurarà hi haurà una comissió d'investigació on es tindran en compte l'aplicació de llei d'amnistia en la mesura que es puguin derivar situacions compreses en el concepte lawfare. És a dir, en la mesura que es pugui, diu aquí, i en el pacte amb Esquerra diu que es procurarà fer desjudicialitzar la vida política a Catalunya, que es procurarà, una mica diu el mateix. Per tant, això ja ho veurem una mica, veiem com acaba, no? Val. Però 4, vam dir que és habitual... Però possiblement vam encertar, perquè Sí, de moment sí. Amnistia 4.000 exrepresaliats i de moment allà diu coses vagues. Per tant, no hi haurà amnistia, per tant, aquí hem guanyat tots. Sí, i Puigdemont acusat de terrorisme, i Marta Rovira. Per tant, ja veurem aquesta llei com... A mi el que em sobta, és el que us vaig dir, que quan es cremen contenidors o es tallen carreteres, en lloc d'Europa fan lleis d'amnistia. No. Oi? No. Això té uns processos de... La gent té aquest dret a manifestar-se, a vegades ens passem una mica de la línia, no? de la ratlla. Ni als Estats Units, quan la guerra del Vietnam, hi havia unes grans manifestacions en contra de la guerra del Vietnam, de gent del país, que no volia que continués la guerra, i no cal amnistia. Per tant, per això, potser pensant malament, estem amnistiant no els tallacarreteres, sinó els que sí van fer delictes, que és pagar gent que anaven a votar. Per tant, potser han acordat amb Junts i amb Esquerra amnistiar a la policia. Val. Molt bé, pregunta 4. Aquí vam dir, és típic, clar, fiquem-nos 2 minuts enrere, és típic que els polítics, quan un partit recolza una investidura o uns pressupostos a Madrid, doncs a canvi aquell partit recolza aquí al Parlament. Per exemple, Pujol ho feia molt, això. Quan donava els vots dels pressupostos al Partit Popular, llavors el Partit Popular li donava els pressupostos aquí. I vam dir, home, doncs, aquí passarà igual. A canvi d'investir Pedro Sánchez, tindrem l'alcalde Trias
a l'Ajuntament de Barcelona, que 11 més 10 sumen 21. Han acordat això o què? Diu alguna cosa de l'alcalde Trias per aquí? Jo no ho he vist, eh? El poble Trias ja sembla que se jubila el mes que ve, el mes que ve se jubila. Doncs no ho entenc, els negociadors, perquè mira que és una cosa que jo he posat sobre la taula, de dir, corregir la injustícia que se li va fer al senyor Trias, havent guanyat, i aquest, i ja ho veieu, Barcelona igual de pitjor que amb l'anterior impresentable, que no vull dir ni el nom, vull dir, del mateix pal, Aquella senyora. Ho vam encertar tots, també. No. Ramon, aquí... Ara en tenim d'alcalde, a Barcelona n'hi ha d'alcalde ara. No ho sé, perquè com és la ciutat sense llei, ja no sé si tenim alcalde, com tampoc sé si tenim pessebre, perquè esclar... Sí, que hi ha alcalde i hi ha molts càrrecs, perquè el pacte era mantenir tots els càrrecs iguals. Quan ha costat això i quan se n'han dut? Però en tot cas no hi ha tries d'alcalde, això ho tenim clar, no està pactat, D'acord, pregunta 5. El concert econòmic, el pacte fiscal, que Catalunya recapti el 100% dels impostos com fan bascos i navarresos. Aquí vam dir tots que no, i l'espectador va dir no moltes os. Ja, evidentment no. Impossible. Però és que quina por hi ha a plantejar-ho? És que no ho vam ni plantejar, simplement van dir... 20.000 milions d'embutxacar-te o no. Quin problema hi ha? Home, Sí. Tothom sap que amb aquests diners... Sí, és molt fort, els números i dir, s'ha de pactar prou el dèficit fiscal i si no, no és president. Menys del 50% del dèficit fiscal, que són 10.000 milions. O sigui, alguna cosa, perquè Catalunya, per donar un bon servei i benestar als seus ciutadans, necessitem diners per la sanitat, necessitem diners per tot arreu. I aquests diners se'n van a Espanya... Un perdó, Ho dic el que hem pactat. Sí, Junts diu, en l'acord, diu, proposarem una modificació de la LOFCA que faciliti la cessió del 100% de tots els tributs que es paguen a Catalunya. Però després diuen, han acordat també, i per la seva part, el PSOE aposta per una altra cosa i diu que no. Per tant, no ho han acordat. Bé, doncs ja està. Tampoc. No claríssim. 6. Igual que fan els tribunals que diuen que el 25% de les matèries d'algunes escoles s'han de fer en castellà, aquí vam dir, doncs home, hauran pactat o acordat que un 25% almenys dels prospectes dels medicaments de les farmàcies siguin en català. I després vam dir, i el 25% dels judicis, i el 25% de la cartellera dels cinemes, i el 25% del que emeten les televisions i ràdios a Catalunya. Vam comentar aquests 3 o 4 llocs, també podríem dir-ne més. I vam dir tots que no. Ah no, un sí. Bé, la Núria va dir que sí, des de Suècia. Optimista la Núria. Bé, és que no, és que no. I la televisió també és que no. No han acordat res, ni un 25, o sigui, res. Llengua catalana està fotuda, Si la tenen a la llista d'extingir, No acordar això és un genocidi cultural contra Catalunya o què? Sí, genocidi planificat. Exacte, està planificat. Així ens acostumem a dir genocidi planificat. Perquè van planificant la destrucció per anar substituint. I ja venia de l'època de Franco, que volia fer uns camps de concentració per l'extermini de catalans al nord d'Àfrica. Sí. Per tant, no ens mourem ni un mil·límetre. Deia, no ens mourem ni un mil·límetre. Serem molt durs. De la destrucció de la llengua. Següent tema. No, encara tenim més llengua. Que els governs tinguin un bon servei d'inspecció per tal de garantir que tots els treballadors i treballadores de l'administració, professionals sanitaris, professors, ajuntaments, diputacions, policia, professionals de la justícia, tinguin el nivell adequat per atendre la ciutadania de català. Bé, això va en el pacte d'abans, també vam dir que no, és que no. D'acord, i llavors també vam dir, em sembla que és l'última ja de llengua, també vam dir que l'alta inspecció educativa de l'Estat, perquè també existeix la inspecció educativa de l'Estat, estan en un despatxet, és veritat, hi ha una bandera espanyola, sembla que fan poca feina, però existeix. I la inspecció educativa de la Generalitat, que facin complir l'article 35.2 de l'Estatut, que diu que els alumnes i les alumnes tenen el deure de conèixer amb suficiència oral i escrita
el català i el castellà en finalitzar l'ESO. Aquí va haver-hi algun sí. Ramon Carner va dir que sí. I Núria va dir que sí. Res, d'això no hi ha res a l'acord, Almenys jo no ho he sabut trobar. Continuarem infringint la llei. Això seria un altre programa, el tema educatiu, L'Estatut l'únic que diu l'Estatut és que tinguin suficiència oral i escrita en català i castellà. I per tant, això s'hauria el servei d'inspecció hauria de veure si això s'està complint o no. Ho han acordat? No ho han acordat. Perfecte. Seguim. No, perfecte no. Perfecte que ho vam encertar. Següent. Traspàs de Rodalies. Aquí sí, Aquí hi ha una mica de tema. Traspàs de Rodalies. Vam dir, a veure, que no, i l'espectador que no amb moltes os. La pregunta quina era? Sí, la pregunta era traspassar Rodalies a la Generalitat, com Pujol traspassava coses, no? Va traspassar els Mossos, o va traspassar la sanitat, o bueno, el que sigui. Però ho hem encertat també, ho hem encertat, no nosaltres? Perquè representa que no es traspassa Rodalies, que s'han traspassat 3 línies al 50%. M'he recordat de Rodalies, perquè jo que soc... Aquí diu que es crea una empresa nova, meitat al 50%, per tant no està traspassat, hauria de ser tot català i que ho gestionés com els ferrocarrils de Generalitat. Però això és una nova presa de pèl que els hi estan fent, rient sota el nas als sociates, ja veràs, com se la vamos a clavar. Ja ho he trobat, acord PSOE-Esquerra, aquí, diu constituir l'empresa mercantil Rodalies Catalunya, o sigui, constituir una empresa per gestionar els trens, insòlit. Ja es veu per on van. Fixeu-vos què diu, on el Consell d'Administració sigui paritari, Generalitat i Estat, sigui paritari. Però això no és el pitjor ve després. Paritari vol dir que si n'hi ha 5, doncs 5 i 5. Si n'hi ha 10, 10 i 10. Si n'hi ha 1.000, 1.000 i 1.000. Oi? Paritari. Llavors empataran sempre i no faran les obres que han de fer. No, encara pitjor, Ignasi, perquè mira què diu. Aquellos acuerdos, ho tinc en castellà, aquellos acuerdos que sus estatutos establezcan como estratégicos se adoptarán con una mayoría cualificada del Consejo. Per tant, si ha d'haver-hi una majoria qualificada del Consell d'Administració 5 i 5, vol dir que també han d'haver-hi els espanyols d'acord, el govern de Madrid. Per tant, aquesta mercantil és una mercantil de Rodalies de Catalunya que si el govern de Madrid no vol una cosa, no es farà. No, a veure, les coses importants no es faran. No hagués sigut més fàcil dir que no ho traspassen? No cal la comissió aquesta paritària per semblar que ho han traspassat. Ja ho veuràs. No cal. I després el que deies, Ramon, mira, i en el tema infraestructures ferroviàries només està acordat traspassar la línia Maresme de la R1, la línia Papiol Hospitalet-Vic Puigcerdà de la R3 i la línia Sant Vicenç de Calders Barcelona de la línia R2. Això, vull dir que el traspàs integral és tan integral, I la de Puigcerdà no hi va ningú, O sigui, de Vic, a la línia aquesta de Puigcerdà no va ningú, o sigui, de Vic a Puigcerdà els trens van amb 3 persones, no va ningú. Potser han traspassat les vies del tren de la teva filla, que vaig veure que tenia un tren l'altre dia, que jugava amb el tren. Clar, és que... No va ningú perquè és patètica. Tu has vist a la línia Puigcerdà que arriben en tren a Ribes de Freser, els excursionistes baixen del tren per fer la pujada a Núria, d'acord? Doncs triguen més de Barcelona a Ribes de Freser que pujant caminant a Núria. Albert, volies dir alguna cosa? No, només feia una mica de broma, ja està. És que no hem escoltat la broma des d'aquí. No, que estic escoltant el que esteu dient i bé, és a dir que no és un complet traspàs. Simplement són les línies més desèrtiques, amb més mala condició, perquè els catalans ho paguem tot. És a dir, l'única opció que tenim és si ho paguem o no ho paguem, no? I els de Madrid diuen, ¿lo pagan? Bien. ¿No lo pagan? Pues ja està. També bien, no? La millor prova és el temps en què es va desconvocar la vaga que anaven a fer els maquinistes de tren. No he vist
una vaga, un anunci de vaga que es desconvoqui més ràpid. Ja va anar el ministre espanyol aquest, de Transports... No, tranquils que els hem enredat. Exacte. M'ho has tret de la boca. Esclar, els va dir això, és boníssim. Bueno, Rodalies està claríssim també. Jo vaig fer un tuit que deia que era lògic que els maquinistes de Renfe no vulguin passar de ser treballadors d'una empresa d'un estat a ser treballadors d'una empresa, d'una colònia espoliada com Catalunya. Quina diferència hi ha, no? Clar que es va manifestar. Jo estava a favor que es manifestessin els maquinistes de Renfe. Clar, és lògic. Per què no? Que estiguin fora. No, ja, treballar aquí... Però clar, baixes de categoria, ets un maquinista d'una empresa estatal a ser maquinista d'una empresa d'un país colonitzat. El problema és quin era, que llavors no es poden moure. Ells poden demanar destí ara, no? I estan en una empresa així, doncs no. Per què no? Perquè tots cobren igual. Serem els catalans allà a Ribes de Freser, per allà dalt. Sí. Bueno, va, ja ho tenim, això. No, vam encertar. Va, de traspassar les pensions, aquesta era la 14. Traspassar les pensions, és que em fa riure només de llegir-ho. Les pensions de la Generalitat. Traspassar les pensions. Vam dir que no. La Núria va dir que sí, però vam dir que no. Això és el que diuen que han acordat els bascos, o estan negociant els bascos, intentar traspassar les pensions. Però si els bascos ho aconsegueixen, i aquí, amb la clau aquesta, i no ens morem ni un mil·límetre, ni se'n parla, fem el ridícul. Vale, següent, el 15. Traspassar a la Generalitat el nomenament dels jutges que han d'exercir a Catalunya, tal com passa amb els docents. Vam dir tots que no. Traspassar els jutges. Hi ha alguna de traspàs? Mireu què diu l'acord entre PSOE i Esquerra. Diu ampliar en 3.739 efectius els Mossos fins l'any 2030 i amb els jutges actualitzar els nous òrgans judicials. I després també diu ampliar la plantilla dels serveis penitenciaris en 1.397 efectius fins al 2030. A mi em sorprèn el 2030 perquè vol dir que no hi haurà independència fins al 2030 segur, perquè s'hi han d'anar traspassant. Mireu aquest que és bo. Investigació i desenvolupament. 150 milions d'euros en investigació i desenvolupament i 2 milions en beques. És a dir, ens foten 22.000 milions i ens concedeixen 2 milionets. Sí, això és fer una barbacoa amb xai, amb botifarra, amb carn d'oví, i ens donen un granet de sal. Botifarra no gaire, una mica. No, vol dir la sal. Sí. 2 milions d'euros? Que jo això ho hagués tret, almenys que no es vegi, no? Fa riure. Vale, seguim. No, això és una barra increïble pels catalans. És una burla als catalans, això. És una burla als catalans. Un moment, a veure, al tanto, aquest acord, això no sortirà a cap diari. L'únic lloc on ho estem parlant som nosaltres. Ells escriuen perquè saben que això no tindrà difusió, però nosaltres aquí ho estem fent públic. Per tant, ja tenim assegurat el boicot de Google Arts a aquest programa. Perquè això és periodisme de veritat. Sí, sense donar-se'n compte, l'Albert d'Islàndia ens portarà 2 milions d'euros. No cal tanta negociació. Home. No vas dir que hi havia un pou de petroli per allà. Però tu què et penses que negocio jo aquí dalt? Jo vaig fent les meves coses, ja veurem què portarem. A veure, potser venen els Reis, no ho sé. Els Reis han de portar coses que l'any que ve és any de campanya electoral a Catalunya. Un tio amb barretina. Any de campanya electoral. 2 milions et farem alcalde d'algun poble. I hem de pagar molts anuncis als diaris. Aquí hi ha el Santa Claus, però, bueno, ell fa la seva. Aquí, en teoria, també hi havia claus. Sí, tenien la clau. Claus d'obrir, sí. Bueno, només volia dir una cosa, que dic que el programa anterior realment va ser molt bo i és molt bo perquè el vulgui visualitzar. Vull dir, allà la majoria de comentaris brillants que es van fer, els van fer en aquell programa, no? Ara està molt bé, doncs, amb el toc d'humor de comentar totes aquestes notícies, però vaja, vull dir que la major informació que es va donar és en aquell programa, que no m'estranya que l'hagin bloquejat. I ara tenim el canal aquest d'Odyssey, no? Al qual, doncs, potser ja no hi haurà tanta censura per part de YouTube, que potser també la gent ho vol mirar.
ja veurem. Albert, vam arriscar molt, Vam arriscar molt perquè vam dir donaran els vots a canvi de res. I haguéssim pogut quedar en ridícul tots. Sí. I s'ha complert. Però com que els espanyols s'han donat els vots a canvi de res. Mai. Mira que jo, en l'època que estava a l'Ajuntament, he participat en la Federació de Municipis, que a l'època del Joan Rigol, que era regidor. Ni un acord, res complien, Res complien? Res. Als anys 80? Sí, als anys 80. Doncs Ramon, no podem dir que no coneixien el president espanyol, perquè ja portaven 4 anys tenint relacions amb ell, amb taules de diàleg, amb històries. Vull dir que si enganyaven ja coneixien com anava el tema, no? Seguim. 16. Que Puigdemont pugui venir a celebrar el Nadal a Catalunya ben amnistiat. Això vam dir que no ho acordarien. No, i l'espectador també va dir que no. Ho hem encertat? El Nadal quan falta pel Nadal? Aquest es pensa que és el general de Gaulle. 15 dies. No vindrà. No. Es pensa que és el general de Gaulle i no ho és. 17. Pujol va aconseguir 147 traspassos per la Generalitat. Aconseguiran un 5% del que va aconseguir Pujol? És a dir, 8 traspassos? Vam dir que no. Bueno, un d'Esquerra, un d'aquests que deu estar nòmina d'Esquerra o està adduït pels arquians, et diria, sí, m'ha aconseguit Rodalies. No, però si ja n'hem parlat. Ja hem parlat, ja. Ells diran que, com que ja s'havien aconseguit abans, que ara n'estem gaudint, que ja no cal aconseguir més traspassos, no? Però potser la pregunta s'hauria de fer, quants traspassos retornaran o els hi trauran, no? Això és molt interessant, perquè vam estar fent les preguntes abans dels acords, que semblava que tenien una força increïble, la clau de la història, i potser havíem d'haver fet la pregunta que diu l'Albert, quantes competències de la Generalitat es traspassaran una altra vegada a Madrid? Això podia estar en l'acord perquè ha anat d'un pèl, que sí? No només guanyar competències noves, sinó perdre. Retornar-les. Per incapacitat. Per incompetents. Per mandra. Exacte. Que no s'han quedat amb el És a dir, 155. retornar incompetències, no? No. Retornar competències per ser incompetents, per fer-les funcionar i gestionar. Bueno, Albert, assumeixo l'error... Retornar competències a retornar incompetències. És que molta gent parla de que la Generalitat és una gestoria. En tot cas, és una gestoria de segon ordre. Les gestories de segon ordre o de segona classe... Gestionalitat. Sí, les gestories, doncs, tornen la feina més feixuga i difícil, la tornen. I, per tant, la Generalitat es tenia a aquest nivell. Doncs bueno, assumeixo, Albert, assumeixo l'error de no haver posat la pregunta, perquè és veritat que ara, vist en perspectiva, hagués tingut interès, això. Vist que no s'ha traspassat res d'allà cap aquí, ha anat d'un pèl que no es traspassi coses d'aquí cap allà, o ja anirem veient amb el temps si se'n traspassa alguna. Això és el que dius, després és el que dius ara, ja en parlarem. Ja en parlarem. Va, no ens posem tristos. Ara som decisius. Només faltaria que, sent decisius, retornéssim competències. Si som decisius, almenys gestionar el que tenim. I tu, no, sí que n'hi ha una que hem retornat, ara us la dic. Digues. El que hem de preguntar és que si queda alguna competència a la Generalitat. Ja no per tornar, sinó que tinguem alguna competència. Perquè jo soc dels que diu, i crec que a partir del 155, que és el que somiava Madrid, és que ja no hi ha autonomia. No hi ha autonomia. Una cosa que tenim d'autonomia és, diguem, els titulars de l'autonomia, els parlamentaris, els funcionaris, però ja no tenim autonomia. A partir del 155 no tenim autonomia. Ignasi, la gent veu pel carrer Mossos d'Esquadra. Per tant, sembla que és una competència traspassada. Ens referíem a aquest tipus de traspassos, que amb la Renfe ja hem vist abans, ho hem explicat, que no s'ha produït aquest tipus de traspàs com es feien abans. Traspàs integral de gestió. Això no n'hi ha ni un. Però una pregunta, amb el tema de funcionaris, la meva pregunta que vull fer aquí, les presons estan traspassades a la Generalitat? Sí, és el primer traspàs que va obtenir Pujol. Val, per tant les presons les gestionem nosaltres, no? Les presons? I per què hem de pactar els funcionaris de les presons? No, augmentar, el més número.
Sí, perquè has de demanar permís. Sí. Per què? Has de demanar permís? No són nostres. No és una competència nostra. Perquè ells es Has de queden... demanar permís a Espanya? No, perquè ells es queden els diners i, per tant, si tu vols tenir més policia i la vols poder pagar, t'han d'autoritzar. I han dit que 1.397 efectius nous a les presons fins al 2030. Mireu, abans Ignasi et deia que n'hi ha un que jo crec que sí que l'han traspassat. A l'1 d'octubre els catalans ens vam autodeterminar unilateralment. Que sí? Doncs sembla ser que volen negociar amb Espanya el dret a l'autodeterminació que tenim nosaltres i que l'hem exercit de manera legal unes quantes vegades, el 27 de novembre del 2015, amb unes plebiscitàries, el 14 de febrer del 2021, que va guanyar Aragonès, amb el 155 també ens vam autodeterminar, el dia 21 del 12 de 2017. Doncs hem acordat, sembla ser, que parlaran perquè ens autoritzi una consulta. És a dir, el poc que tenim, que és el dret a l'autodeterminació i que el teníem reconegut, també l'estem cedint. Perquè estem dient que no ho farem, però si el govern espanyol hi està d'acord amb una firma i tal. I no només això, sinó que es demana que es reconegui la nació catalana. Sí, es demana, ja ho som, no ens ha de reconèixer ningú. D'entrada, el dret a l'autodeterminació el tenim i ens ho autoritza no només les lleis internacionals dels drets dels pobles, sinó també la Constitució. Per tant, ho tenim. Mireu què diu l'acord, el del dir no ens morem un mil·límetre. Diu, els continguts dels acords a negociar. Negociar el reconeixement nacional de Catalunya. Bueno, negociar, no ho han acordat. Negociar-ho, Però, és dir, han de negociar si jo sóc home o dona, no. Dius, no ho veieu que sóc home? Però això són acords. Ja, sí. Si són acords d'investidura, s'hauria d'haver acordat alguna cosa. Jo crec que sí que es poden fer moltes coses des del govern de la Generalitat actual, amb aquest estatut i amb aquesta autonomia. Es poden fer realment moltes coses. El que passa és que no hi ha ningú que estigui ni preparat ni disposat a fer-les i ningú està obligat a fer-les tampoc, perquè n'hi ha prou d'enganyar la gent perquè rebin el seu vot, es fotin milionaris, ells i els seus partits. I per què mullar-se amb coses que el posaran en problema? Com que els catalans ja no lluiten per certes coses o no saben lluitar-hi prou bé, i quan hi lluiten els mateixos que els foten a la presó no són el govern de Madrid, ara parlàvem dels represaliats, els 4.000 represaliats, les causes obertes les ha fetes el propi govern de la Generalitat. És a dir que, òbviament, ho tenen tot lligat. Tenen els revolucionaris que s'haurien d'aixecar per anar-los per canviar les coses, els hi fan fer creure que els seus líders són els seus botxins i tot està superemparaulat. I ells, doncs, foten el que volen. La primera competència que tenim és la de declarar la independència, que és una competència important, perquè només de declarar-la ja s'acaba tota la resta. A la pregunta 20 dèiem, Albert, acordaran fer un quart referèndum legal, acordat, vinculant, validat pel Tribunal Constitucional en aquesta legislatura amb pregunta clara de si volem la independència o no la volem? Això vol dir abans del 27, no? Abans del final del 27. Aquí no ho diu, En l'acord no ho diu. Diu que parlaran, que faran una mesa de diàleg, això ja em sona, no? Això ja ho van fer els últims 4 anys, que ha de tenir una fase de planteamiento, análisis, diálogo, que debe avanzar a un ritmo constante y satisfactorio para ambas partes. Això és el que han acordat, que el ritme sigui bo, amb bon ritme, amb requetón, amb bon ritme. Quin és l'objectiu? No sé, és l'acord. Mira, primera, ja ho vam comentar aquí a l'anterior programa, no cal cap altre referèndum perquè ja es va fer, de l'1 d'octubre ja es va guanyar. Per tant, aquí el que s'hauria d'haver pactat és aplicar, o sigui, que Espanya reconegués la validesa d'aquell resultat. Com aplicar-lo? I com aplicar-lo. No tornar a embolicar-nos a un altre referèndum, que no. I acordat. Quin país que s'ha independitzat ho ha fet demanant al país que vols marxar que t'ajudi a fer un referèndum acordat per poder marxar. Això no ha fet ningú. Ni tan sols s'ha demanat
el reconeixement. És a dir, des de quan Rússia va reconèixer les repúbliques bàltiques, no? O Espanya-Portugal, no sé. Van passar no sé quants anys o decennis, no? Perquè la metròpolis reconeixés les colònies que es deixaven. Bueno, en tot cas, van dir que no es mourien ni un mil·límetre i no s'han mogut ni un mil·límetre, perquè estem on estàvem, però amb una investidura del Pedro Sánchez. Sí, 4 anys. Regalada. Sí. Seguim. Pregunta 21. Que la Generalitat tingui el control de la creació energètica i pugui ser neta. Aquí vam dir tots que no, i l'espectador diu no IBEX 35. Exacte. Ho ha clavat, Ho ha clavat, clar. El que mana... Va, sisplau, posa't en contacte amb nosaltres. Ferro Martos Martorell 0094. 946, truca'ns. Ho torno a dir, perquè abans m'heu tallat. Cal un partit verd. Català. A Catalunya cal un partit verd. I si és independentista ja de conya. Cal un partit verd, perquè això... Ah, sí. Vinga, seguim. Sabeu vosaltres que sou naturalistes? Ara el Vallès s'està rient de que cal un partit verd? No, jo no dic, no me'n reixo de res. Perquè ell és un vell verd. No sé. No, home, no, perquè ell ja... Broma, faig broma. A veure, no, el que us vull dir és... Ja és a l'infern, Ho sents, tu? Queda molt bé, però... Fa falta un partit verd. Almenys cal que vagin units a les properes eleccions i hi hagi un nou espai per votar. Això sí que ho hem dit. Cal garantir un nou espai a les properes eleccions que uneixi una llista unitària. Una llista unitària. Però en tot cas, verds, blaus, vermells, liles, taronges i de tots colors que vagin junts amb una llista electoral a les properes eleccions. És això el que... És molt senzill, no? És molt senzill. És molt senzill, per la hosti. llibertat de Catalunya. Vinga, ja està. La solució ja la tenim. Que l'Estat reconegui que Catalunya és una nació. Ja hem dit que no. Hem dit que ho estudiaran. O sigui, l'acord és estudiar-ho. Això també és veritat que al llegir-me els acords he vist moltes comissions, tu. Fan moltes comissions, Constituir una empresa tal. Després, mireu cap aquí al final. És que m'ha sorprès molt. Diu, crear una comissió d'inversions entre Generalitat i Catalunya i el govern de l'Estat per acordar la priorització i planificació de l'activitat inversora. Després, una comissió entre el govern i la Generalitat per estudiar la situació dels immobles. Una comissió... Aquesta és molt bona. No rieu, sisplau, no rieu. Una comissió de seguiment que comprovi el grau d'incidència de les altres comissions. Bueno, fot riure. Comissions en crearan, vol dir... Això sembla un acudit dels germans Marx, Sí. Bueno, suposo que vol dir nòmines, no? Aquesta comissió seran gent del partit, nòmines per... Sí, és que ara han acabat ja, totes les diputacions ja les tenen plenes, els consells comarcals ja són plenes, han de fer comissions per acabar de col·locar la família. Repeteixo, quan jo estava a l'Ajuntament hi havia 250.000 funcionaris en tot l'Estat. T'estic parlant dels anys 80. 250.000. A Alemanya, ja ho sé, a Alemanya, en aquell moment, amb gairebé la meitat de la població que tenia l'estat espanyol en aquell moment, no arribava a 100.000. Sí. Bueno. I ara... Hauríem d'especificar, quan hi ha funcionaris, hauríem d'especificar, és dir, hi ha el funcionari tècnic, és dir, els que ho aguanten tot, I els que vigilen les mosques. I hi ha els funcionaris que no són funcionaris, que són els polítics, els de les comissions que són diferents. Per què? Perquè si Barcelona encara no ha col·lapsat, deixeu-m'ho dir perquè ja faig... Pels bons funcionaris. No, és dir, si Barcelona encara no ha col·lapsat, és com a Roma. Si Roma va durar molts segles, va ser perquè hi havia un funcionariat impecable que anava aguantant, malgrat els emperadors fossin ximples, beneits, estúpids, etc. És dir, hi podia haver un Calígula, però mentrestant continuava fent-se carreteres, construint els espais. Per què? Perquè hi havia tot un funcionari i una administració fiscal impecable, que és el que feia aguantar Roma. Per tant, si Barcelona no ha col·lapsat, i jo en trec el barret amb els funcionaris, és perquè Maragall, és dir, després de va col·locar, va fer una estructura funcionarial a Barcelona que ha aguantat els vents, les tempestes, i els alcaldes i alcaldesses no poso objectiu. O sigui, el resum és que el que es podia fer amb 50.000, perquè n'hem posat 300.000, no? Sí,
Sí, però d'aquests enxufats, és a dir... Ara, diem-ho així, els enxufats. Els endollats. Diem-ho... Endollats. No, enxufats, això és enxufar. Els càrrecs confiats, es diuen català. Enxufats. El funcionari que penca, és a dir, el que aguanta l'estructura, aquest fins i tot hi ha algun moment que tenen tentació de congelar-los els sous. Però en canvi els enxufats, en cada legislatura ja s'augmenten els sous. Sí, però clar, Hi ha amics de confiança que dic jo, per exemple, l'assessor cultural de l'Ajuntament de Vilafranca fins ara no sabia qui era el Rovira Virgili. I jo vaig parlar amb ell i dic, ho dius en sèrio això? Dic, noi, m'has acollonit. i què era, el de cultura era? El de cultura, l'assessor. Imagina't. L'assessor. Devia ser de Podemos. Amb el mocadoret. Era el que devia cobrar els Next Generation. Bueno, seguim. Ha quedat Tantes comissions, la més important s'han deixat, la comissió de seguiment de l'aplicació dels resultats de l'1 d'octubre. Has mirat bé que no hi sigui? A veure, ho he subratllat i tot, eh? No els hi donguis idees, que pagarem uns quants inútils més. No els hi donis idees. Tant per les comissions i la que esperen tots els catalans no hi és. Faran oposicions i la cagarem. N'hi ha tantes que m'he perdut. No, si vols, m'ho estudio La més a millor fons. és la comissió que supervisarà les comissions. Aquesta és la millor. Tots són comissions. Tots són comissions. Ara, això de Vilafranca em va deixar collonit. I cap al final dèiem, les últimes preguntes, dèiem si es repetiran les eleccions espanyoles, etc. El que intuïem i vam pronosticar aquell dia, arriscant molt, que és que regalaríem els 7 diputats, és a dir, no calien 7 trànsfugues de PP ni res d'això, perquè tenien els de Junts i Esquerra gratis. De franc. Gratis, enxufats i gratis. Aquestes coses s'han de dir així, enxufats i gratis. Mira, jo he de reconèixer, bueno, totes les vaig acertar, excepte si hi haurien eleccions noves o no. Vaig dir, jo aquí, és l'única que vaig errar, que vaig dir que sí que es repetiria. Perquè vaig deixar el benefici del dubte, encara una flameta d'esperança, que els 7 de Junts es plantessin i diguessin que no. Els d'ERC ho tenia claríssim, vull dir, que dirien que sí, endavant, senyor Sánchez, però tenia el dubte de què passaria amb aquest 7 de Puigdemont. I bé, doncs m'he quedat una mica decepcionat, una mica o molt decepcionat, Ara sí que està clar, perquè ara dius, ara sí que és allò de dir, i aquí votem, tu. És el que anava a dir, ara sí que cal foc nou, Foc nou, que l'independentisme de base ocupi, arraconat i menys tingut. Ara ha d'agafar el timó, Ha de sortir, s'ha de presentar cares noves, aire fresc, i escolta, s'ha de renovar. S'ha de renovar perquè aquestes persones ja han vist que al final... No s'han mogut ni un mil·límetre d'on estaven. Castor, aquests senyors diuen que estimen Catalunya, per tant, estimen l'aeroport del Prat, les seleccions esportives, els traspassos, el pacte fiscal, el 25% del català, les rodalies, tot això és estimar. Exacte. El poble està abandonat, el poble català Ara mateix està abandonat i s'estimen les seves cadires. Les seves cadires. Els seus sous. No està abandonat el poble català. Està espoliat. Està espoliat, però l'esperança és una llista unitària que dongui la volta a tot això. Exacte. Foc nou i canvi. Amb això estem treballant. Amb això estem treballant i... Plena d'independentisme de pedra picada. Doncs ara deixem-nos de fotos i d'anàlisis, ja tenim clara la situació, ara cal la llista, amb noms i cognoms, perquè hi hagi un espai que l'independentisme de base... Digne, coherent, fort, amb empenta, que representi l'independentisme de base, que bé, que està sent orfe, que no votarà més de gent incompetent. No, amb el compromís, amb el compromís estricte de que es declararà la independència i de que es construirà la independència. Doncs va, I que la gent pugui tornar a confiar, perquè ara ha quedat... Sí, que la gent tingui una opció independentista, que ara no hi és. De fet, no l'hem tingut mai, el que passa que ens han enganyat, ens pensàvem que sí. Una opció independentista per ocupar l'espai independència al Parlament i declarar la independència. A més a més,
se sap com s'ha de fer, vull dir que res ara tant que si això, que si resulta que l'estranger, que l'altre... No, hi ha un equip que sap molt bé com s'ha de fer i per tant la gent tindrà l'opció de votar independència i no cal que es rumiïn que si ara ens hem d'abstenir altra vegada, que si els han de treure al Parlament. Del Parlament tota aquesta xusma es treu votant l'opció independència. L'última conferència que et vaig sentir, tu deies a la gent, representants d'una coral, d'uns castellers, d'associacions dels pobles, el que sigui, temes gastronòmiques, hi ha associacions de molts tipus, els hi deies, de sardanistes, els deies, feu una assemblea, feu assemblees i doneu noms de persones que puguin anar a la llista. I els hi vas dir, i envieu a info@lallistaunitària.cat. Per tant, opcions per fer aquesta llista, sí. Perquè sigui popular, perquè sigui del poble. Els millors, els que es cregui que ho faran més bé, doncs la gent digui, va, Josep, et toca a tu, Maria, et toca a tu, i que l'enviïn. Si qualsevol... No, però real, real, que pensin que aniran amb una llista seriosa. I en aquesta llista la teniu plena ja o encara hi cap gent? Cap gent. És que ho estem movent ara, sí, però és que a més a més, es necessitarà més gent. No només els que arribin al Parlament, sinó es necessitarà més gent per fer la independència. Es necessitaran persones als ajuntaments per fer determinades coses, etc. Això al moment del govern constituent, perquè serà un govern provisional constituent, fins que es puguin fer unes eleccions catalanes després de declarar la independència, i llavors es presentaran partits, els que siguin, legalitzats des de Catalunya, no hauràs d'anar al registre espanyol, sinó que ja aniràs al registre català, diràs, soc un partit que vol fer pam. Es aniran a les eleccions i per tant... Però primer hi haurà d'haver un govern constituent que és el que gestionarà, preparar tot això. Que sortirà de la base... Que sortirà de la base del territori. Per això interessa que sigui la base del territori. Per això interessa que siguin els castellers, els sardanistes, les corals, que aportin el seu candidat. Doncs bé, ja ho tenim tot i ho tenim clar, Gent dels esports, de les sardanes, de cant corals... Que vulgui treballar per Catalunya. Autònoms, associacions de botiguers, ateneus, que vulgueu participar a la llista, encara hi ha lloc. info@lallistaunitària.cat. Impliqueu-vos, perquè és la solució que portem des d'aquí. De fet, als llocs que ens ho han demanat, anem a fer conferències. El Ramon sap vendre molt bé i sí, per explicar els detalls d'això. Bueno, escolta, què és això? Això és el que passarà aquest 2024. Hem d'engrandir la llista. Gràcies a tots per venir. Albert, des d'Islàndia, a reveure. Vale, fins aviat. Gràcies per tot. Adéu. Ramon Vallès, Càstor, Ramon Carner, Ignasi. Fins la propera. Gràcies per acompanyar-nos. Ens veiem en el següent programa. Adéu.